Home, primer de tot pensar que 40 anys han passat volant, són molts anys i diria que quasi sembla abans d'ahir, no? Llavors, per una altra banda, hi ha un... ara que he provat una altra vegada la moto que vaig córrer, veig que hi ha un salt, em podria dir tècnic, impressionant, molt gran. Aquesta moto anava molt bé al seu moment, ara tot ha evolucionat, el tema pneumàtics, motor, suspensions, tot ha canviat moltíssim, no? I lògicament també ha canviat el circuit. Vull dir, abans a Montjuïc, un parc molt maco, ultraçat, però lògicament era molt perillós. Amb els arbres a la vora, les palles, les voreres... En canvi, ara, lògicament, el tema de la protecció és bàsica. Aquí caus, en principi, i si no tens mala sort no passa res. Allà aquelles, ja d'entrada, et fies mal. I vull dir, una mica, doncs, en aquest temps es veu tota l'evolució de tècnica i de seguretat que hi ha hagut. Home, sense cap dubte, jo crec que el Paco Bultó es va portar... Me'n recordo de la cara com que va fer quan vaig arribar i lògicament la rialla li arribava d'orella a orella i crec que va ser un moment per ell molt, molt important, molt emotiu. Estava, jo el vaig veure emocionat. Vull dir, home, tothom, jo diria que tothom d'aquí es va emocionar, jo molt, però diria que ell moltíssim.